Molt bona tarda, us saludem de nou des del cicle Formació en xarxa. Avui parlarem de com millorar la productivitat personal en l'àmbit de la comunicació local i ho farem des de Sant Esteve Sesrovires. Ens fa molta il·lusió. La setmana passada us dèiem que inauguràvem aquestes sortides arreu del territori, ho vam fer amb TAC 12 i en aquest cas amb en Josué Moraga, que va ser qui ens va proposar aquesta idea de fer estudi case i acostar-nos a que des de les entitats ens aportéssiu aquelles experiències d'èxit que havíeu experimentat amb el vostre treball diari. Avui, doncs, com millorar la productivitat personal en l'àmbit del que tots plegats fem, que és la comunicació local. Abans de saludar el Josué, que ja l'esteu veient en pantalla, agrair també la col·laboració d'en Carles Miralpeix de Sant Esteve Sesrovires, que ens ha facilitat que ens puguem estar sentint i veient d'una forma correcta. Abans de començar pròpiament la sessió i cedir-li la paraula a en Josué, com sempre, repassarem quins són les persones que ara mateix esteu en línia des de diferents llocs de Catalunya. Comencem per Escó, des de Videoescó Televisió, saludem a la Carme Salvador i a la Rosa Soler, des de l'Empordà Televisió, en Jordi Fàbregas, des de Ràdio Blanes, a la Selva, la Joana Fernández, des de la xarxa de comunicació local, la nostra companya Anna Canyigaral, des del Patronat de Mitjans de Comunicació de l'Escala, avui ens acompanya la Berta Maspoc, des de la xarxa també en Gavi Barragán, des de RTV10, de Sant Esteve Sesrovires, l'Ester Amill, des de Canal T a les Terres de l'Ebre, en Josep Maria Arassa, des de RTV 190, la Montse López Aguilera, des d'Escó també a l'Antonio Cordero, des del Departament de Mitjans de Comunicació de l'Ajuntament de Montornès del Vallès, la Marga Gené i la Magda Alcaide, des de BAT Televisió, també a Escó, dos companys més, la Mari Carme Martínez i la Dolors Rodríguez, des de la xarxa al Departament d'Interactius, la Marta Rossell, des de l'Ajuntament de Berga, la Berta Francàs, des de Ràdio Banyeres, la Lourdes Meroño, des d'Olot Televisió, la Paula Núñez, des d'Escó també saludem a la Roser Jordà, des de la xarxa saludem a la Francina Vidal, des de Ràdio Palamós amb Manel Cerdà, de Ràdio Masquefa en Darío Muí, de Televisió de Costa Brava amb Manel Rius i des de la xarxa també el nostre company d'esports Antoni Mieres. Com heu pogut veure en el programa que us vam passar de la sessió, en Josué Moraga és llicenciat en Periodisme per la Universitat Autònoma de Barcelona. Ha passat pels gabinets de premsa de la Universitat Autònoma, del Consell Comarcal del Vallès Occidental i de l'Ajuntament de Sant Esteve Sesrovires. El seu primer contacte amb la televisió local va ser a Terrassa amb TV20. Actualment compagina internet, premsa, ràdio i televisió a Sant Esteve Sesrovires. Nosaltres el saludem i li demanaríem d'entrada que abans de començar la seva exposició ens expliqués una mica què el va dur a motivar-nos aquesta proposta. Bona tarda, Josué. Hola, bona tarda. Doncs, bueno, la veritat és que a partir... Jo sempre he mostrat un interès important sobre els temes econòmics, sobre l'empresa, sobre com s'ho fan les empreses per ser més productives i més competitives. I bueno, també darrerament, a partir de la crisi i tot això, doncs he pensat que algunes d'aquestes tècniques que es fan servir a l'empresa privada doncs es podrien traslladar també a l'àmbit de la comunicació local. Bàsicament, doncs aquest va ser el detonant per fer la meva proposta. Doncs endavant, quan vulguis, t'escoltem. Bueno, en primer lloc, donar les gràcies a la xarxa per aquest suport, per fer confiança a Ràdio Sant Esteve i per permetre-nos fer una aportació a les sessions de formació que es fan cada dimarts. Nosaltres som un mitjà de comunicació petit, però molt actiu i com la resta de ràdios i televisions que formen el mapa de la comunicació local, també tenim alguna cosa a ensenyar i moltes experiències per compartir. Avui us parlaré bàsicament de dues qüestions. En primer lloc, faré una breu presentació de la nostra redacció multimèdia i en segon lloc intentaré explicar un mètode de productivitat personal anomenat Getting Things Done o GTD. Sant Esteve Sesrovires és una població del Baix Llobregat amb més de 1.000 habitants. El seu ecosistema de comunicació està mancat d'iniciatives de caràcter privat i tot el pes de la comunicació local recau en l'esforç que es fa des de l'administració local, des de l'Ajuntament. Fins l'any 2013, el sistema de mitjans de Sant Esteve es podia subdividir en dos blocs. D'una banda, els productes informatius que s'elaboraven des del gabinet de premsa de l'Ajuntament
que té en la revista municipal del Cerrovirenc i en la web cerrovires.cat els seus principals referents, i d'altra banda la programació que s'emetia des de la televisió i la ràdio local, des de TV10 i des de Ràdio Sant Esteve. A conseqüència de la crisi es produeix un aprimament important de la plantilla i els recursos materials comencen a ser cada vegada més escassos. L'intent de TV10 de passar de ser una televisió local en analògic a una televisió comarcal en TDT no arriba a bon port per la manca de suport de la resta de municipis que formaven part del consorci, i alhora, com a resultat de la transformació de les noves tecnologies, apareix la necessitat de ser cada vegada més presents en internet i en les xarxes socials. El 2013 l'Ajuntament decideix integrar en un mateix edifici el gabinet de premsa, la televisió, que torna a ser estrictament una televisió local, i Ràdio Sant Esteve. Sempre hi havia hagut una estreta col·laboració entre els tres mitjans, però ara es dona un pas més decidit cap a la integració i es crea una redacció multimèdia. La creació d'una redacció multimèdia no ha suposat treballar menys, al contrari, ara són 4 persones i mitja, i no ha suposat treballar menys, al contrari, més aviat al contrari. Ens trobem davant el repte de donar resposta a més demandes amb uns recursos més limitats, tant des del punt de vista material com humà. És a dir, es veient en la necessitat de ser més productius, i jo diria que aquesta tendència a anar cap a redaccions multimèdies, a treballar amb recursos més ajustats i a ser més productius, no és una característica única de Sant Esteve Sarrovira, sinó d'un gran nombre de mitjans de comunicació local. Però, com podem ser més productius en les nostres redaccions? A l'hora de parlar de productivitat, hem de diferenciar entre dos tipus de productivitat. D'una banda, la productivitat empresarial. Segurament alguns de vosaltres ja heu sentit parlar de conceptes com ara cercles de qualitat, quadre de comandament integral, Kaizen, Toyotisme, Six Sigma, Lean Management, tot un seguit de sistemes que intenten incrementar la productivitat en l'empresa i al mateix temps incrementar la qualitat. El que passa en aquests mètodes és que només l'empresa pot decidir si vol aplicar aquestes metodologies i sobretot si té la capacitat d'implementar aquests mètodes que suposen, en la majoria dels casos, importants inversions econòmiques i canviar completament la manera d'entendre la feina i el treball. El que sí que podem aplicar d'aquests mètodes de productivitat empresarial són dos conceptes, dues idees que jo considero que són fonamentals. Una és el procés de planificar, fer i revisar. Hi ha sistemes com el de Six Sigma que aquests passos els desglossen en 12 seccions, però jo crec que la idea bàsica és fer aquestes tres coses. Primer, decidir què volem fer, planificar la nostra feina, després fer-la i, en tercer lloc, revisar, avaluar el que hem fet i extreure les lliçons necessàries per entrar en un cercle virtuós de productivitat i qualitat. I una segona idea que podem extreure d'aquests mètodes i aplicar en el nostre dia a dia és la idea que tot allò que és susceptible de ser quantificat també es pot millorar. En canvi, hi ha altres mètodes que podrien anomenar de productivitat personal, que són mètodes, tècniques, metodologies que depenen bàsicament de la implicació de la persona. Per tant, si una persona, un treballador, vol fer la seva feina i la vol fer bé, vol implicar-se, vol fer una aportació a la seva empresa i al benestar de tothom, doncs té en la productivitat personal un seguit d'eines molt interessants per desenvolupar-se, ajudar-se a si mateix i ajudar a les persones que li envolten. Tradicionalment s'havia parlat de la gestió del temps. La gestió del temps no és ni més ni menys que un conjunt de trucs i de tècniques que ens ajuden a fer més en menys temps o ens ajuden a fer una mica més d'això o més d'allò. La gestió del temps es parla, per exemple, de l'ús de l'agenda, es parla del principi de Pareto, que ens ajuda a localitzar quines són les nostres tasques més productives, ens ajuda també a saber diferenciar entre allò que és urgent i allò que realment és important. Però les tècniques de gestió del temps venen a ser com les peces d'un cotxe que no està assemblat, que no estan unides, que no estan cohesionades i, per tant, no poden aportar tot allò que podrien aportar si això estigués una mica més integrat.
El que fan els mètodes de productivitat personal és una mica establir tot un procés, tot un itinerari d'establir objectius, d'implementar-los i després d'avaluar-los. De mètodes de productivitat n'hi ha molts. Alguns dels més coneguts són l'autofocus, el Kanban personal, que és la translació al món de la productivitat personal d'un altre mètode japonès, que és el Kanban, i també hi ha un mètode que es diu Getting Things Done, també conegut per les seves sigles GTD. L'any 2001, David Allen, un expert en management nord-americà, escriu un llibre que es diu Getting Things Done, on explica tota una metodologia per ser més eficaç, més productiu a la feina i al mateix temps fer-lo sense estar estressat. Aquest llibre es va traduir al castellà en el nom de Organízate con Eficacia. GTD és un mètode... Josué, perdona un moment. Sí? Sembla que hem tingut un problema de connexió i estem únicament escoltant l'àudio, no veiem el teu escriptori. En la part dreta del panell pots mirar que tinguis activat. Doncs ara surt la càmera i la pantalla no em surt. També em diu que el sistema de la xarxa organitzador, el presentador s'ha convertit... Vostè ja no és el presentador. Li dono a acceptar, a veure? D'acord. Intentem resoldre-ho. T'enviarem... Doncs, en principi, sí que ets el presentador. Espera, sí. Segueix l'explicació, ho intentem resoldre per una altra via. Vale. Doncs, com comentava, l'any 2001, David Allen, un expert en management nord-americà, escriu un llibre que es diu Getting Things Done, i aquest llibre també ha arribat al mercat espanyol en el nom d'Organízate con Eficacia. Aquest mètode és un mètode que es caracteritza primer per intentar resoldre... Perdoneu. Continuo. És un mètode que es caracteritza per resoldre en primer lloc els problemes més petits. Aquest problema de la pedreta que tenim dins de la sabata i que no ens permet caminar. I més endavant va intentant solucionar aquests grans rocs que es presenta a la nostra vida laboral i els grans dilemes professionals. En GTD, vist des de fora, es podria veure com un gran inventari de llistes. Es parteix de la idea que si tenim localitzats i inventariats tots els frens oberts, totes les feines, totes les tasques que hem de fer, doncs això ens permetrà prendre aquelles decisions que permetin avançar la feina. A més, GTD és un mètode molt flexible que et permet en tot moment revisar els teus compromisos, renegociar-los i adaptar-los a la situació canviant que vivim cada dia. GTD és una metodologia que es pot implementar a través d'un gran nombre de tecnologies. Es pot implementar a través de folis de paper en blanc, es pot implementar a través d'un carpesar escolar, es pot implementar a través de clients de correu electrònic com Gmail o com Outlook o com Lotus Notes, es pot aplicar a través d'aplicacions com poden ser Evernote o Remember the Milk, o es poden aplicar a través de programes especialment dissenyats i pensats per GTD, com és OmniFocus. Però la idea central és que no necessitem res d'especial per fer servir GTD. Si tenim eines informàtiques, doncs molt millor, però no és estrictament necessari. Em sembla que ara sí que ja podeu veure la meva pantalla, la meva presentació. Perfecte, ara sí. Núria, m'ho pots confirmar? Ara sí, ja es veu correctament, gràcies. Ara sí. Vale, doncs la diapositiva que us estic ensenyant és una mica el llibre que va escriure David Allen l'any 2001, s'ha reeditat moltíssimes vegades. La versió en espanyol em sembla que ja va per la 12a edició, o sigui que és un llibre que s'ha venut força.
i que per internet també hi ha molta matèria. GTD es planteja tres idees que potser són trencadores, que ens poden una mica xocar. La primera idea és que es planteja és que es pot treballar molt, es pot tenir una càrrega de feina brutal, aplastant, i al mateix temps estar serens i relaxats. Com ho podríem explicar? Ho podríem explicar si durant un moment pensem en els corredors de fons, els corredors de marató, els corredors d'ultrafons, que fan curses de més de 100 quilòmetres, o en els triatletes, que poden passar 10 o 12 hores nedant, pedalejant i corrent. En comparació amb un corredor de 100 metres llisos, doncs el corredor de fons, un corredor de marató o un corredor d'ultrafons que fa curses de 100 quilòmetres, tenen una càrrega de feina bestial, però en canvi no són persones que quan estan en la línia de sortida estiguin nervioses, ni angoixades, ni preocupades. Si ho estan, seran per altres motius, però no perquè la seva càrrega de feina sigui extremadament exagerada en comparació amb un corredor de 100 metres llisos. Per tant, sí que és possible tenir molta feina i no estar dels nervis. Una segona reflexió que ens planteja GTD és sobre com ha evolucionat els límits de la nostra feina. Quan els nostres avis treballaven a pallers, doncs jo no diré que no tenien cap dubte sobre la seva feina, però jo crec que més aviat tenien poquetes, perquè era la pròpia natura la que determinava què s'havia de fer en cada moment. No hi havia cap dubte, per exemple, si s'havia de veremar al setembre o s'havia de veremar al gener. Això és una cosa que estava determinada per la natura i senzillament estava bastant clar què s'havia de fer en cada moment. Quan els nostres pares treballaven a les fàbriques, doncs passava alguna cosa semblant, perquè havia un enginyer que decidia què s'havia de fer en cada moment i com s'havia de fer. El treballador de la cadena de muntatge es caracteritzava perquè s'havia de limitar a obeir ordres. No havia de reflexionar sobre la seva feina. En canvi, en la societat del coneixement i especialment en l'àmbit de la comunicació, el que es passa és que els límits de la nostra feina són molt difusos. La nostra feina no deixa de ser com una imatge borrosa. Quantes vegades no ens ha passat que hem sortit d'una reunió important, per exemple, una reunió per preparar la programació de la propera temporada, i en acabar a ningú li ha quedat clar què s'ha decidit, ni qui ho ha de fer, ni quan s'ha de fer, ni en quins recursos es té, ni res de res. I passa en reunions, passa en encàrrecs que diuen de fer un reportatge, però no queda clar si el reportatge s'ha d'explicar això o allò, si ha de ser en 2 decles o en 3 decles, a una localització o en 4. La nostra feina és realment molt ambigua. I llavors què passa? Davant aquesta ambigüitat, el que fem és respondre d'una manera disfuncional. Moltes vegades hem tingut la sensació de tenir massa coses al cap i de no poder controlar tot aquest gran nombre d'inputs que ens arriben al nostre cap. I això per què passa? Perquè nosaltres treballem amb un tipus de memòria que s'anomena memòria a curt termini, que vendria a ser, fent un símil a la informàtica, la memòria RAM de l'ordinador. La nostra memòria a curt termini és una memòria que ens permet treballar, és per treballar, és una memòria fantàstica, ens permet grans coses, ens permet escriure, ens permet dibuixar, ens permet pintar, ens permet tenir idees fantàstiques, ens permet solucionar problemes petits i grans, però no és una memòria que serveixi per guardar inputs, no serveix per guardar les nostres preocupacions. Una mica a la nostra memòria RAM li passa el mateix que li passa a la nostra boca. A la nostra boca, quan li fiquem 2 cullerades de llentia, ja es satura. En canvi, al nostre estómac, que en aquest símil seria la memòria a llarg termini, li podem ficar no ja 2 plats, no hi ha 2 cullerades, sinó 2 o 3 plats i no passa res. Però la boca, en qualifiquem una cullerada o 2 o 3, doncs ja se satura. Doncs a la nostra memòria de treball es passa el mateix. Quan tenim 2 o 3 inputs, se satura perquè senzillament no està dissenyada per poder servir com un gran magatzem
dels inputs que ens atabalen, que venen al nostre cap, al nostre radar mental. Llavors, què hem de fer per expulsar aquestes preocupacions? Doncs bàsicament adquirir 3 nous hàbits. Primer, hem de saber què hem de fer exactament. Igual que l'arquitecte, que abans de posar o donar l'ordre de posar el primer totxo, de fer els primers ciments de la casa, el que fa és un plànol i decideix exactament si aquesta casa tindrà una porta o tindrà 2 o 3 finestres, o si el menjador tindrà 3 metres per 4 metres, o si els lavabos estan al costat del menjador o de les habitacions, etc. Un altre hàbit que hem d'adquirir és el de decidir quin és el següent pas material que hem de decidir. Igual que el futbolista, quan té la pilota, decideix constantment quina és la jugada següent, o el jugador d'escacs, que sempre està pensant quina és la jugada següent, nosaltres en la nostra feina també hem de veure constantment quin és el següent pas que hem de donar. La feina no s'ha d'aturar. I després, un altre hàbit que hem d'adquirir és d'establir un sistema de recordatoris. Nosaltres, quan ens anem a dormir a la nit, doncs ens anem a dormir amb la tranquil·litat que a les 6 del matí sonarà el despertador i ens avisarà que hem d'anar a la feina. Doncs quan estem a la feina, també hem d'establir un sistema de recordatoris que ens avisi, quan a nosaltres ens interessi, que hem de prendre una decisió, que hem d'assistir a una reunió, que hem de fer això, que queden 15 dies per entregar una feina o el que sigui. Aquests són els 3 nous hàbits. En GTD tot això ho recopila i ho sistematitza en 5 passos. El primer seria, el més bàsic, seria recopilar fora del nostre cap tots aquests inputs que sempre ens estan atabalant. No importa si aquests inputs són trivials o tenen molta importància. L'important és que han de sortir fora del nostre cap i ho hem d'apuntar en un paper. Podem apuntar en un paper, ho podem posar en una safata, podem fer servir aparells electrònics, podem fer servir el correu electrònic o podem servir determinat tipus de software. Aquí l'important, la paraula clau és inbox. En aquest inbox, en una capsa, en un tros de paper, hem de posar tot el que abans posàvem al nostre cap, perquè la nostra memòria de treball no serveix per servir de magatzem de preocupacions. Serveix per tenir idees fantàstiques, per solucionar, per treballar, però no serveix com un magatzem. El següent pas que hem de donar és, primer, definir quin és el resultat final que volem obtenir. Una mica aquí seria la metàfora de l'arquitecte. Hem de tenir el plànol de la casa que volem construir abans de construir-la. Per tant, això vol definir exactament, quan es demana una feina, aclarir exactament què volen de nosaltres, què volem aconseguir. I en segon lloc, hem de veure si aquest input que ens entra suposa que nosaltres li hem de respondre amb una acció o si no és accionable. De vegades es pot entrar un correu electrònic que senzillament no suposa cap feina per nosaltres perquè és spam o perquè és un tema que en principi pensàvem que sí que seria interessant, però després ens adonem que no té cap rellevància. Doncs llavors el que hem de fer és això que més por ens fa, que és de prémer la tecla d'esborrar. Altres inputs que podem tenir són aquells que no ens demanen fer una acció ara, en aquest moment, però sí més endavant. Per exemple, la convocatòria d'una reunió. Doncs el que hem de fer és incubar aquesta acció, posar-la en l'agenda o posar-la en la llista d'accions següents i executar-la quan arribi el moment. I altres vegades ens pot arribar un input amb una informació que ens sigui útil, pot ser útil en el futur, llavors el que hem de fer no és cap acció, excepte arxivar aquesta informació. I altres vegades aquests inputs ens suposaran respondre amb una acció. Llavors, si aquesta acció ens suposa una feina que impliqui menys de 2 minuts, l'hem de fer de forma immediata. En la nostra feina hi ha molt de partit de tenis taula i hi ha moltes pilotes que hem de respondre en el moment, no posposar-lo ni procrastinar-lo per més endavant. Altres feines, doncs, passarà que ens arriben a nosaltres, no diré per equivocació, però de vegades per destins misteriosos, ens arriben a nosaltres, però nosaltres no som la persona més adequada per fer aquesta feina. Llavors, o l'hem de delegar o senzillament l'ha de derivar. De vegades, no sé per què, però t'arriben correus o peticions que et diuen, Josué, que no hi ha paper a l'impressora o no hi ha tinta. Doncs això són tasques que s'han de delegar en el departament oportú. I després, altres feines que perquè necessiten molta energia, molta preparació o perquè no tenien el temps en aquest moment, el que hem de fer és
posposar-la, i llavors o bé posar-la en l'agenda si l'hem de fer, l'hem d'executar en un dia i una hora determinada, o si no, posar-la en la llista d'accions següents i fer-la el més aviat possible. GTD també distingeix entre acció i projecte. Acció seria una tasca d'un únic pas i projecte seria totes aquelles feines que s'han de donar més de 2 passos. Aquí la paraula clau seria la paraula decidir. Decidir és el que ens permet que la feina avanci, que no s'aturi. Hem d'estar constantment prenent microdecisions. Segurament es fa por decidir, però si prenem aquelles microdecisions, que de vegades senzillament decidir si fem una trucada o redactem o locutem, doncs aquelles decisions petites són les que ens permeten que la nostra feina avanci. Una vegada tenim molt clar el que hem de fer, el que toca organitzar-lo tot i posar cada cosa en el seu lloc. Llavors, GTD ens proposa tot un sistema de carpetes per classificar i inventariar la nostra feina. Són carpetes tipus, però nosaltres, en la mesura de les nostres necessitats, podem augmentar-les o reduir-les. Bàsicament, les que necessitem serà, primer, una carpeta inbox per posar tot això que abans posaven al nostre cap, una carpeta que en GTD l'anomenen d'acció següents, que serien totes aquelles tasques que no podem fer ara mateix, però que l'hem de fer el més aviat possible, una carpeta que en GTD també l'anomenen en espera, que són per a aquelles tasques que nosaltres hem fet la nostra part, la deleguem en una altra persona perquè ara li toca a una altra persona prendre una decisió o fer una altra part de la feina i fins que no torni a nosaltres, doncs estem a l'espera. Després, altres inputs són per a aquelles coses que no impliquen fer una feina ara, però que potser d'aquí a una setmana o d'un mes o de 2 mesos o d'un any, doncs sí que seria interessant revisar-les i veure si es pot fer. Per exemple, si llegint alguna notícia interessant al diari sobre qualsevol tema, potser en aquest moment no ens interessi, però potser la podem recuperar per a un magazín matinal al cap de 2 dies, 2 mesos o quan sigui. També necessitarem una carpeta per arxivar totes les nostres cites, reunions, convocatòries, però aquesta carpeta, si en fem servir, per exemple, Outlook o el calendari de Gmail, no es farà falta. I després GTD no les anomena de forma explícita, però necessitem un arxiu per guardar totes aquelles informacions que ens són útils i també una paperera, perquè la nostra feina també hem de llançar molts inputs que es venen que són realment spam. GTD també es parla de crear categories. Aquestes carpetes es poden refinar encara més si pensem en categories, que en GTD es parla del context de l'acció. Moltes vegades per fer la nostra feina necessitem o estar en un lloc determinat o tenir una eina concreta o poder despatxar-les amb una persona en concret. Aquí la paraula clau és la paraula inventariar. Hem de tenir tot organitzat, classificat, per poder després decidir en cada moment què hem de fer, què podem fer. El següent pas és revisar. Una vegada que ja hem definit, que ja tenim clar tots els fronts que tenim oberts, doncs no hi ha prou en deixar-lo allí de forma estàtica. Si la situació canvia, nosaltres també hem de canviar en aquesta situació. Llavors, hi ha algunes d'aquestes carpetes que he anomenat abans, com la llista d'acció següents o l'agenda, que l'haurem de revisar de forma diària i veure si hem de fer algun canvi, si hem de renegociar les nostres prioritats. Hi ha altres carpetes, com la d'algun dia potser, que aquesta la podem revisar un cop a la setmana, un cop cada 15 dies. Aquí la idea clara que hem de tenir és que si decidim sortir a navegar perquè la mar és plana i fa un sol meravellós, doncs endavant, però si de sobte resulta que arriba una tormenta i hem de tornar a port, doncs hem de renegociar les nostres prioritats i hem d'adaptar-nos a la nova situació. I finalment, l'últim pas és el de fer. David Allen diu que quan hem seguit tots aquests passos, doncs hem aconseguit un nivell de concentració i de relaxació que bàsicament per intuïció sabrem de decidir què hem de fer en cada moment. El que passa és que de vegades no n'hi ha prou en això i per això he elaborat 3 models que ens permeten una mica acabar d'arrodonir
tot aquest sistema. Com són tres models que podrien estar parlant molta estona, jo bàsicament m'agradaria només comentar dues coses. Una és el tema de l'energia. Jo crec que està clar que a l'hora de decidir què hem de fer, doncs hem de tenir en compte en quin nivell d'energia, de força tenim en el moment de poder executar-les. Per exemple, segurament aquella tasca que considerem més prioritària, més important, que requereix un nivell major de concentració, doncs potser hem de reservar 2 o 3 hores a primera hora del matí per poder executar-les. En canvi, quan ja arriba al final de la nostra jornada laboral, quan ja ens costa més concentrar-nos, quan ja ens costa més prendre determinades decisions, doncs haurem de triar en el nostre inventari de feines aquelles activitats que no necessitin, que no requereixin un esforç tan gran. I després David Allen també fa un símil, una metàfora entre el món laboral i la visió que es pot tenir amb un avió que vola a gran alçada. Llavors, ell diu que les visions que s'obtenen des d'altituds inferiors a 6.000 metres tendrien a veure amb els objectius a curt termini. És a dir, en fer totes aquelles coses que es demanen caps, companys o clients. És a dir, tot aquell àmbit d'actuació que ens requereix cobrir les expectatives d'altres persones. És a dir, activitats, tasques que es demanen ser reactius. En canvi, altituds superiors als 9.000 metres tenen a veure amb els objectius a llarg termini. I sobretot, en la idea que en la feina no estem només per cobrir les expectatives que es plantegen altres persones, sinó també per poder complir els somnis que nosaltres tenim en la nostra vida laboral. I això ens reclama ser proactius, no només limitar-nos a respondre a correus electrònics que ens envien altres, sinó també nosaltres tenim la capacitat de proposar i d'intentar fer allò que s'ha d'enriquir de forma en la nostra vida professional i personal. I d'aquesta forma, el mètode GTD, que és un mètode que en principi és un mètode inductiu, que es dedica a resoldre els petits problemes que arriben a la nostra safata d'entrada, doncs s'acaba convertint en un mètode que es planteja la necessitat d'assolir els grans objectius, els nostres grans somnis que tenim en la nostra vida personal i professional. Aquí la paraula clau és la paraula assolir, la paraula aconseguir. Després d'aquesta breu introducció al mètode GTD, intentem posar-lo en pràctica. Suposo que ara tothom veurà una aplicació que es diu Evernote amb una llista de feines que s'han de fer. En principi pensava fer aquest exercici pràctic en l'Outlook, però m'han comentat que hi ha algunes persones que no entenen. Llavors he pensat fer-lo en una aplicació Evernote que és gratuïta, té una versió gratuïta i una altra versió de pagament, jo la faré en la versió gratuïta, i que permet de forma molt gràfica explicar el que és GTD en l'aplicació. La primera cosa que hem de fer és crear un sistema de carpetes, que les teniu aquí a l'esquerra. Jo he fet servir aquí les expressions angleses de GTD, Inbox, la carpeta Inbox, per introduir totes aquestes tasques que abans tenien en el cap i que ara han de posar sobre paper, la carpeta d'accions següents, la de Next Action, la carpeta d'agenda, per al nostre calendari d'entrevistes, reunions, etc. Els projectes, que són aquelles accions que tenen més d'un pas, la carpeta de en espera o waiting for, la carpeta de coses que haurem de fer, que potser estaria bé fer-les algun dia, i després jo també he creat una carpeta que aquí he anomenat Complete, que jo, això no ho diu GTD, però és una carpeta que per mi és d'automotivació. Jo crec que jo un dia a la meva filla a la Nintendo li vaig tapar sense voler la mà on sortia la puntuació i em va dir, papà, si em treus els punts, això ja no és interessant. Doncs quan estem a la feina també és molt interessant poder acumular en algun joc aquelles tasques que anem fent i veiem com això se va incrementant perquè és automotivador. Anem a veure GTD en la pràctica. Primer hem de tenir en la carpeta Inbox anar creant un llistat de totes les activitats o de feines que nosaltres considerem que hem de fer. No importa si són tasques petites, sense importància o trivials, o si són tasques molt importants.
perquè totes dues ens atabalen i ens estan marejant el nostre cap. Veiem un exemple. Aquí la primera activitat que he posat és la de tallar-me les ungles, una cosa que pot ser molt trivial, i una altra que és la d'escriure discurs del president del Consell Comarcal. Està clar que les dues tenen una importància molt diferent, però per què les posem en la nostra carpeta inbox? Perquè potser, pel motiu que sigui, a nosaltres ens preocupa d'anar a una reunió i que la gent vegi que tenim les ungles llargues o brutes o el que sigui. Llavors, si anem a la reunió i la nostra ment, en comptes d'estar en la reunió, està pendent de les nostres ungles, això es fa ser poc productius. Llavors, tant si l'activitat és sense importància com amb molta importància, l'hem de posar en la carpeta inbox. Una vegada l'hem de posar, hem de decidir si és una cosa que hem de fer ara o si trigarem menys de 2 minuts o més. En aquest cas, tallar-me les ungles la podríem posar, per exemple, en la carpeta de Next Action. L'acció d'escriure discurs del president del Consell Comarcal doncs, també aniria a la carpeta d'accions següents. Espera, aquí... Per exemple, podem tenir una altra activitat que es digui llegir informe de noves tendències en el periodisme digital. Pot ser una cosa que està molt bé, però tampoc requereix que la fem ara. Potser seria com un projecte que podem fer doncs, en algun moment més endavant. La podríem posar, per exemple, la carpeta d'algun dia, de potser. Podem també tenir no sé, una tasca que es digui descomptes especials per la compra de material esportiu. Això en realitat ha entrat al nostre correu electrònic, però té pinta de spam, no? Llavors, directament es veurà. Vale. Després poden ser feines, per exemple, que algú ens envia una foto i només el que hem de fer doncs, és agafar aquesta foto, posar-la en una carpeta i guardar-la. Doncs és el que hem de fer, l'hem d'arxivar. Vale? Una còpia arxivada, doncs fora. Hi haurà tasques que tenen més d'un pas, no? Per exemple, fer un reportatge sobre el torneig internacional d'handbol doncs implicarà molts passos. Doncs aquesta activitat anirà a la carpeta projecte. Després, un dia, per exemple, llegint a La Vanguardia que augmenten les lesions de menís en el futbol infantil. Doncs potser en aquest moment a nosaltres no ens afecta perquè és un mitjà de comunicació local i això és una notícia de caràcter general, però potser d'aquí a 2 mesos en el nostre magazín matinal volem parlar de futbol infantil o de salut i esport infantil. Doncs això ho podem recuperar. Doncs per què no ho posem en la carpeta d'algun dia? Un altre input que podem tenir és que li hem demanat a una persona una entrevista, però encara no s'ha respost. Estem a l'espera de si ens diu sí o no. Doncs aquesta carpeta aniria, aquesta acció aniria a la carpeta en espera. També es poden arribar un input d'una persona que es demana senzillament quin és l'any de la fundació del Club de Patinatge Artístic. És una feina que podem fer en menys de 2 minuts. Doncs en el moment li contestem i li diem que el Club de Patinatge va ser creat l'any 2012 o quan sigui. Una activitat que implica menys de 2 minuts i la fem al moment. Podem també tenir la convocatòria d'una reunió per preparar la programació de la propera temporada o per qualsevol altra activitat. Doncs això l'hem de posar en la carpeta agenda. Malgrat que a mi m'agrada molt Evernote, però li trobo que li falta un calendari. Llavors jo prefereixo totes aquestes coses que s'han de fer en un dia i en una hora determinada posar-la en algun calendari com el de Google o si no en el Outlook o en algun, perquè és molt més visual, va millor. De vegada hem de decidir alguna cosa, però en aquest moment no la podem decidir perquè no tenim el nivell de concentració necessari o perquè ens falten els elements de judici o el que sigui. Doncs això la podem posposar i posar-la també en agenda i després posar-nos un recordatori i avisar-nos que 2 dies abans que comenci el curs decidir qui ha d'anar a aquest curs.
També, per exemple, despatxar finançament ràdio local. Doncs això també podria ser una acció a fer el més aviat possible. Fer el cartell de la Fira del Comerç una acció que només requereix un pas. Llavors no anirà a projectes, sinó anirà a la carpeta Next Action. Vale? Gravar imatges de recurs de temes esportius també seria una acció d'un únic pas que posarien a la carpeta d'acció següent, i etc. També li podem fer una consulta al nostre assessor legal. Doncs la posarien en la carpeta de Next Action. I així successivament. Vale, ara una altra cosa que us volia explicar és una vegada que ja ho hem classificat tot, per exemple, què passa? Doncs al cap d'una setmana, per exemple, tot això s'ha de revisar. No n'hi ha prou. Per exemple, aquí en Waiting for, vale? No, aquí, Sunday maybe, algun dia, doncs havien posat que una notícia potencial, que la Vanguardia augmenta, una notícia de la Vanguardia que diu que augmenten les lesions de menís, però resulta que el programa de la tarda de la xarxa doncs, es demanen temes sobre futbol infantil i salut. Doncs això la recuperen i passa de ser una acció que estava en la carpeta d'algun dia, passa a la carpeta de Next Action, d'accions següents. Vale? I així doncs, en la resta d'activitats. Després se m'ha desconfigurat una miqueta. A veure opcions. Snippers. Són les miniatures. Triarem de nou la llista. Vale. Bueno, després, el tema és dels contextos de l'acció. Abans he comentat que determinades coses, per poder fer-les, necessitarem estar en un lloc determinat, necessitar una eina en concret o poder-les despatxar amb una persona. Llavors, el que permet crear les categories és veure, per exemple, si tenim una entrevista amb l'alcalde, doncs podem veure, clicant la carpeta d'accions següents i l'etiqueta alcalde, podem tenir tots aquests temes que hem de despatxar amb l'alcalde. O de vegades doncs, anem a una reunió i aquesta reunió es suspèn. No? I llavors doncs, tenim 10 minuts, que queden ja una mica que no sabem què fer, doncs podem anar a veure la carpeta corresponent i li donem a l'etiqueta trucades i llavors doncs, sabrem si podem, es localitza, ara no tenim, en aquest exemple no tenim, perquè ho hem ficat en una altra carpeta. Vale? Però llavors ens permet en el nostre inventari localitzar de forma ràpida quines són les trucades que podem fer. Això que fem en Evernote també ho podem fer, per exemple, en la gestió del nostre correu electrònic. Aquí en el Gmail també us podeu crear un llistat de carpetes, la carpeta Inbox, tot això que abans posava al cap, ara posar-lo en la carpeta Inbox, la carpeta d'accions següents, la carpeta d'accions que estan en espera, la carpeta de projectes per a aquelles accions que requereixen més d'un pas, la carpeta de coses que podem fer algun dia, o potser, i també una carpeta d'esborrar. Per exemple, doncs, si anem aquí a Inbox, doncs per exemple, peça del Club Handbol Sant Esteve de Banyoles, no? Un company es diu que ha redactat la notícia però no tens de locutar-la i ens demana que la fem. Doncs molt bé, doncs hem de posar la carpeta d'acció següent. Una altra persona es diu que s'ha fos, la llum de la U s'ha fos. Bueno, nosaltres no som electricistes, doncs això l'hem de delegar en la persona que correspongui. Vale? La posarem també en la carpeta d'accions. I després una altra persona es demana un dossier sobre la reforma de l'administració local i es diu exactament els passos que hem de donar. Doncs això també seria per la carpeta, això seria per la carpeta projectes perquè té més d'un pas.
Una altra persona es demana fer un reportatge sobre empreses punteres al Baix Llobregat. També requereix més d'un pas. Doncs això aniria a projectes. Un company envia un correu electrònic i es diu que no s'ha tocat la loteria primitiva. Doncs molt bé, però això no implica cap acció. Això ho poden esborrar directament. Vale? Un altre es diu que hem reunit 300 euros per a la Pepi, que s'incorpora després de la seva baixa per maternitat. Doncs estupendo, no? És una cosa que està molt bé, però no requereix una acció immediata, no hem de fer res, només llegir el correu i ja està, perquè ja en vam fer en el seu moment la nostra aportació. Algú ens envia una foto de la trobada de voleibol, tampoc requereix acció, només arxivar aquesta fotografia, l'arxivarien i feina feta. I així successivament. La de llegir de reforma local també en accions i així. I això el que hem de fer, doncs, aquesta l'esborrem perquè no me serveix per exemple, doncs el que farien és una vegada que ja ho tenim tot classificat, és al cap de 24 hores si es tracta de la carpeta accions o si és la carpeta algun dia potser al cap d'una setmana o d'un mes, doncs tornar a llegir què és el que tenim aquí i en funció d'això decidir. Potser aquesta peça ja està feta, ja estaria feta. La carpeta algun dia em sembla que no hem posat cap. La carpeta projectes hem posat el tema reportatges sobre empreses punteres. Doncs potser de sobte es diuen que no, que ja no es fa, que algú ha de decidir si fem una altra cosa. Doncs això ho posem en carpeta espera i així. Llavors anem revisant constantment les nostres accions. I això seria una mica el que jo us volia explicar avui i espero que us hagi una mica despertat el cuc per una mica buscar per internet o buscar per altres fonts com augmentar la nostra productivitat personal. Moltes gràcies per escoltar-me. Doncs a partir d'ara, si voleu fer les vostres preguntes al Josué, ja sabeu que ho podeu fer mitjançant el panell que teniu ubicat a la vostra dreta en aquest apartat on posa preguntes. Si algú la volgués fer amb veu i disposa de micròfon i ja no diguem de càmera en el seu ordinador, si ens ho indica també a través d'aquest apartat, doncs de seguida us enviarem una invitació perquè pugueu formular la pregunta amb veu. Josué, vosaltres aquests sistemes els teniu incorporats dins de la vostra cultura corporativa, per dir-ho d'alguna manera? Sou més companys que apliqueu aquest sistema de funcionament? En aquest moment el GTD és una idea bàsicament una neura meva que intento aplicar i que intento comunicar al màxim nombre de persones. Jo crec que aquesta metodologia jo crec que és molt aplicable al món de la comunicació local perquè sovint el que tenim són molts inputs, un gran nombre d'inputs molt grans i molt diversos. Llavors aquesta metodologia et permet un control, poder gestionar tot aquest gran nombre de coses que entren en la nostra ment. I si per exemple la nostra feina és més rutinària, cada dia hem de fer el mateix i es tracta d'anar a aplicar sempre, de fer sempre el mateix, doncs GTD no ens ajudarà. Però en l'àmbit de la comunicació local, en què un dia a les 8 tenim molt clar el que hem de fer, però a les 8:05 ens arriba un correu electrònic i es desmunta tota la jornada, doncs necessitem d'un sistema com el GTD que ens permeti revisar, renegociar-lo tot i marcar noves prioritats i adaptar-nos constantment als canvis. Gràcies també per deixar-nos compartir una mica el que són les teves tasques, perquè segurament molts ens hi hem sentit o ens hi hem pogut sentir identificats ara o en altres moments. Tenim dues preguntes des de Montornès del Vallès. La Magda Alcaide ens diu com i quan cal desglossar els projectes en accions? Mira, la primera cosa que hem de tenir que moltes vegades quan ens arriba una feina no la podem fer. Sovint, quan ens arriba un encàrrec, l'única cosa que podrem fer és apuntar-lo en algun lloc. Això ho hem de tenir molt clar. Perquè de vegades volem anar 2 o 3 passos per davant i prendre decisions que encara no podem donar. Llavors, el primer pas sempre és apuntar en un paper o apuntar en la llista de tasques de l'Outlook o apuntar-lo en el calendari, en una agenda, allò que algú ens demana. Això és el primer pas. Una vegada ja ho tenim apuntat, cal el següent pas,
que és el de decidir si això hem de respondre amb una acció, una acció real, material, o senzillament una cosa de que n'hi ha prou en llegir-la i donar-se per assabentat. Llavors, és una cosa que hem de respondre amb una acció, llavors el primer pas és fer els plans de la casa. Jo el considero bàsic. Jo crec que moltes vegades ens atabala més no saber el que hem de fer que el volum de feina que hem d'abordar. Quantes vegades no ens ha passat que ens demanen un reportatge sobre el que sigui, anem al lloc, el fem, i quan tornem ens diuen, escolta'm, i no li vas preguntar això o allò? Ah, només vas agafar una tecla? Escolta'm, només una localització? I llavors t'arriben els plànols posteriors a la feina i en forma de bronca. Però clar, el que ha passat és que mai, en primer lloc, havia quedat clar quina era la feina, exactament quin era l'objectiu. Si el reportatge s'havia de fer amb micro de solapa o amb micro de mà, si s'havia d'entrevistar una persona o dues persones, si el reportatge anava sobre això o anava sobre allò. De vegades pequem de ser molt ambigus. Un reportatge sobre una empresa innovadora és que es pot enfocar des de molts temes. Llavors, en el següent pas és el tema d'aclarir en què consisteix la nostra feina. Els nostres avis i els nostres pares potser no necessitaven fer aquest pas, però nosaltres sí. Abans de fer res, hem de fer els plànols exactes d'allò que volem aconseguir. Hi ha un altre expert en management, que és un mètode totalment oposat al de David Allen, que és Stephen Covey, que diu que la primera cosa que hem de fer en la nostra feina és decidir com volem que sigui la nostra feina. I Umberto Eco diu que un llibre es comença primer escrivint l'índex que surt al final del llibre i a partir d'aquí anem emplenant aquests calaixos que formen part de l'índex. Per tant, abans de fer la feina hem de tenir la fotografia final del que volem aconseguir. No sé si en això he respost més o menys. De fet, la Magda ens fa una segona pregunta. Ens diu que quins criteris podem utilitzar per organitzar la prioritat de les accions. Bueno, això... Bona pregunta. I ho podem analitzar veient quina és la repercussió que aquesta feina pot tenir per la nostra empresa, per al mitjà de comunicació per al qual nosaltres treballem. Perquè no totes les feines tenen la mateixa repercussió. Per tant, una és veure si això, no sé, si fer aquesta feina o no fer-la implica ingressos o no ingressos, si implica prestigi o no implica prestigi, si implica invertir molts recursos o invertir pocs, si està dintre de les nostres possibilitats o no ho està, si es ve de gust fer-la o no fer-la. Jo crec que aquest també, Eduard de Bono diu que ens hem de posar diferents barrets per pensar i un d'aquests barrets, em sembla que és el barret vermell, és el que ens diu de pensar a l'hora d'abordar un problema és quines sensacions, quines emocions ens suscita aquesta feina. I si aquesta feina considerem que és una feina motivadora, engrescadora, que realment ens ve de gust, doncs això també s'ha de tenir en compte a l'hora de marcar prioritats. Perquè això també anima i engresca a la gent, al conjunt de persones que formen part de l'equip a tirar endavant aquesta feina i executar-la. Per tant, s'han de tenir en compte molts elements a l'hora de fixar prioritats. I sobretot crec que s'han de, més que de negociar en els caps, s'han d'aclarir en els caps, en els nostres jefes. Perquè sovint nosaltres anem molt atabalats, ells també van molt atabalats, llavors ens demanen coses que realment ells saben, tenen una certa idea sobre el que volen, però exactament no ho saben, no ho han concretat, no han definit si la casa ha de tenir una porta o ha de tenir quatre, si ha de tenir balcó, si ha de tenir jardí, si ha de tenir piscina o no ha de tenir. Llavors, si això ell no ho aclareix, nosaltres l'hem d'aclarir amb ells mitjançant una conversa. I de vegades potser, perquè el nostre responsable té molta feina o està molt atabalat o no pot o el que sigui, són decisions que nosaltres hem de prendre. I abans de fer res, decidir exactament el que volem aconseguir. Després potser encertem o no ho encertem, però nosaltres hem de també tenir el valor de quan no tenim a ningú
que ens aclareixi quins són els objectius, de decidir de prendre aquestes decisions per nosaltres mateixos. Decidir, perquè decidir ens permet avançar la nostra feina. I tampoc hem de dir por a prendre decisions. Si s'equivoquem, doncs tenim aquella opció que jo us comentava de revisar. La feina també es pot revisar, es pot renegociar, es pot prendre nous acords, es pot donar explicacions als nostres jefes de per què hem fet això i per què no hem fet allò. I normalment són gent que són gent intel·ligent i que sap comprendre de per què de vegades hem hagut de prendre aquesta decisió i no cap altra. Josué, les dues darreres preguntes, una dels nostres companys del Departament de Sistemes de la xarxa, no sabem el nom concret de qui la formula, però en tot cas d'aquest departament, ens diuen, depenent de dues aplicacions en el núvol, d'una banda el Google Calendar i de l'altra l'Evernote. Alguna manera de baixar aquesta informació a l'ordinador que no estigui sempre a tot el núvol? Sí, mira, el programa Excel d'Office. Bueno, jo, la vegada que també el tema del núvol planteja el problema aquest de la privadesa i de que Google i aquestes empreses al final saben més de nosaltres que nosaltres de nosaltres mateixos. Però també podem treballar en local. En GTD es pot fer amb fulls de paper. Jo, de fet, jo tinc un parell d'inbox, un al meu blog, i després tinc un altre inbox que són fulls de paper. Jo, quan comenten una cosa o jo penso alguna cosa, ràpidament m'ho apunto en un paper, així escrit a mà. Això més local i més fora del núvol, que això és impossible. També aquest sistema de carpetes que us he comentat abans, de carpetes d'acció següent, en espera, agenda, etc., es pot crear senzillament amb un full de càlcul en l'Excel. Llavors, cada columna seria un camp, la columna carpeta waiting for o acció següent, carpeta de categories, carpeta, etc. I la darrera pregunta ens la formula Antoni Miedes, el cap d'esports de la xarxa, que ens diu: si organitzem les tasques classificant-les com a urgent, important i rutina, què podem fer per evitar que les tasques importants es converteixin en urgents perquè la rutina i les urgents ens ocupen molt de temps? Bueno, jo fa anys que estic interessat en aquests temes de productivitat i gestió del temps, i jo crec que ja fa més de 20 anys em vaig agafar un llibre que em feia un quadre que a mi m'agrada molt perquè diferenciava entre allò que era urgent i allò que era important. Normalment, el que es passa en la nostra feina és que la gent ens contagia els seus nervis, les seves ansietats. I llavors es diu, això s'ha de fer, això s'ha de fer. Però en realitat és una cosa que serà molt urgent, però que no té cap importància, no té cap transcendència ni per tu, ni pels teus companys, ni per la teva empresa, ni pel teu mitjà de comunicació. I per tant s'ha de distingir. Potser en la nostra vida personal pot ser molt urgent rentar el nostre cotxe perquè està molt brut. Però si hi ha núvols que amenacen pluja, doncs aquesta tasca potser és urgent perquè el cotxe està molt brut, però d'important potser és poc, perquè té poca rellevància si el nostre cotxe està una mica més tacat o menys tacat de pols. Llavors, jo em recomano fer un quadre amb una X i una Y, com fan en estadística, en un lloc posar importància, en una altra banda posar urgent, llavors classificar totes aquestes tasques i veure si són urgents o són prioritàries. Després també va bé aplicar la tècnica de GTD que diu tot allò que es pot fer en menys de 2 minuts l'hem de fer. I no importa si és important o és urgent o és trivial o és poc. La nostra feina té molt de partit de ping-pong, de partit de tenis taula, i moltes vegades ens demanen coses que, per exemple, bastant trivials, no sé, un número de telèfon, quan es va fundar un club, que envien una fotografia, tasques que es poden fer en 2 minuts, doncs fem-les. Jo hi ha una setmana del mes que estic molt enfeinat fent el Cerroviren, la revista municipal, i el que faig no és dedicar-me a això que és més prioritari, que és el Cerroviren, sinó el primer que faig és resoldre totes aquestes petites activitats que no fan més que atabalar-me, aquests correus de Josué, quin és el telèfon del president del club d'handbol, quin és envia'm una fotografia del no sé què, busca'm aquesta notícia. Doncs totes aquestes tasques que duren menys de 2 minuts, fem-les al moment, perquè això ens dona temps per dedicar-nos a allò que realment és important i que realment és prioritari. Apliqueu la tècnica de fer
immediatament allò que es pugui fer en menys de 2 minuts. Doncs ho deixaríem aquí. Abans agrair a la Francina Vidal, que era aquesta companya que ens havia enviat la pregunta, que el sistema no la reconeix, que és la Francina, li agraïm molt la seva participació. Agraïm, òbviament, molt tota la participació de les 20-22 persones que hem estat seguint aquestes explicacions d'en Josué Moraga durant aquesta hora. Jo em quedo una mica amb les ganes de saber el resultat de tots aquells que decidiu aplicar el mètode. Ens agradaria molt tenir feedback de com us ha anat. Si ens ho voleu fer saber, així com si teniu qualsevol altra pregunta, sabeu que tenim un correu a la vostra disposició, que és formació@laxarxa.com. Nosaltres farem arribar les vostres preguntes, inquietuds, comentaris, el que sigui, a en Josué perquè pugueu estar en contacte i us les pugui resoldre. Agrair també des de Sant Esteve Sesrovires la col·laboració d'en Carles Miralpeix i Josué, ha estat interessantíssim. Moltíssimes gràcies. Sabem que ets addicte al Formació en xarxa, per tant, ens tornarem a anar veient i seguirem en contacte en properes sessions. Moltíssimes gràcies.